El 2005 va néixer Sud Energies Renovables, de la il·lusió de l'Enric, el Manel i l'Alfred, per oferir serveis integrals en el camp de l'enginyeria, la construcció i l'explotació d'energies renovables. Mirem sempre d'estar al dia amb les tecnologies que apareixen al mercat. El nostre sector és un sector en el qual apareixen moltes tecnologies que evolucionen, de nous materials, de noves marques i convé estar al dia. La seva missió és promoure l'ús de les energies renovables i la millora en l'eficiència energètica, amb la idea de fer un món més sostenible i respectuós amb el medi ambient. M'agrada poder contribuir a fer créixer un sector que crec que és molt important, que és el de les energies renovables. Realitzen projectes amb energia solar fotovoltaica, camp en el que són pioners. Energia solar tèrmica, eòlica, calderes de biomassa, eficiència energètica i autoconsum. Hem arribat a un punt molt interessant en el qual els panells solars fotovoltaics els últims anys han baixat molt de preu. Hem de pensar que en els últims 7 anys han baixat un 80% el preu dels panells solars. Això ha permès que a dia d'avui ja sigui més econòmic produir l'electricitat que consumim a casa nostra amb panells solars que no pas comprar-la a la xarxa elèctrica. Quina particularitat té aquesta coberta? Doncs aquesta coberta té especial que conté la instal·lació més emblemàtica de Sud Energies Renovables, que vam fer el 2010, de plaques solars fotovoltaiques, com podeu veure. En aquest cas, aquesta instal·lació està connectada a la xarxa elèctrica, d'on tots consumim electricitat, i el que fan aquesta instal·lació de plaques fotovoltaiques és aprofitar la radiació solar per produir electricitat d'una forma neta i molt econòmica, perquè el sol és un recurs gratuït. I el manteniment, com es fa? El manteniment és molt senzill. Podeu veure que hi ha molt poca pols a sobre de les plaques, té una petita inclinació que fa que amb la mateixa aigua de la pluja es pugui netejar. Venim 1 o 2 cops a l'any a fer revisió del cablejat i dels equips electrònics, però el manteniment és molt reduït. Condicionats pels canvis normatius i regulatius que van afectar el sector de les energies renovables, van decidir iniciar un procés d'internacionalització cap a Sud-amèrica. El fet de tenir presència a Llatinoamèrica pensem que ens ha de fer créixer o tenir la possibilitat de créixer en un futur immediat. Hi ha projectes grans que estem treballant que ens ho han de permetre. L'èxit de Sud és que els socis hi creiem molt i ho tractem com si fos el nostre fill, que fem créixer, que fem evolucionar i que ens desvivim. Per mi és seguir mantenint l'ideari que vam decidir quan vam començar i continuar mantenint la mateixa filosofia de feina, de qualitat,